L'Alejandro va trobar aquest tronc. I per què el vam guardar, aquest tronc tan xulo? Per fer un arc. Per fer un arc. I he portat un tronc una mica recte, que la fletxa. Ens falta ara un tronc recte per fer de fletxa. Hem vist que la... Mira. I li falta una punxa. I li faltarà una punxa. A veure, hem vist que aquest tronc, què li passa? Que té forma d'arc. I s'assembla una mica en alguna lletra? Sí, la de Carla, l'última que hem fet aquí d'arc. La de Júlia Casal s'assembla una mica, mira, si posem així no és gaire torta, però una mica sí que se'ns assembla, Molt bé, doncs, a veure, si volem construir un arc, què ens fa falta? Què necessitem ara? Una fletxa. Una corda. Alguna cosa més? Un forat. Les bales o les fletxes? Bales? Els arcs en què van? En bales o en fletxes? Les pales. És que en tenia les bales. Les pales, perdoneu, no. Però aquest, mira, aquest ja té la forma, aquest ja no es desmuntarà. Aquest no serà com els arcs dels de veritat. Veiem bé? Jana. Aleshores, a veure, hem dit, ens fa falta la corda. El forat. Els forats per posar la corda. No per posar La fletxa, un pal per fer de fletxa. A veure, Júlia, la corda, ja hem dit. Doncs mireu, perquè el puguem construir, què més, Bernat? la bossa de les fletxes. La bossa per guardar les fletxes, què més? Jana. Espera't un moment, Teo, ara la Jana i després tu. Ja no te'n recordes, Jana? Teo. També una corda per posar a la bossa. Vale. Laura. Laura, quan aixeques la mà ho has de pensar. Mireia. La pala. Però la pala ja ho hem dit abans, que la pala no la necessitem. La corda ja l'hem dit, No podem tornar a dir les coses que ja hem dit. Bernat. Uns forats per posar la corda. Uns forats per posar la corda. Em sembla que ara ja està tot, no? A veure, Júlia. Un moment. Júlia, què més? Un forat gran per ficar què? La fletxa. La fletxa. Això és el que havies pensat tu, Alejandro? Molt bé. Marina. La corda per estirar. La corda per estirar, sí, ja ho hem estat dient, la corda. Marc. Hem de vigilar de no caure. I el Xevi? Ja no te'n recordes. Això que necessitem, una corda, una cosa per fer un forat, un altre pal per fer una fletxa. Sabeu què passa? Tenim un problema. Que jo no ho tinc aquí a l'escola, tot això. Què podem fer? Qui té una idea? Comprar-ho. Però teniu diners vosaltres per anar-ho a comprar? Sí, silenci. La meva mare té molts diners. Té molts diners. A veure, Marina. Podem fer una tisora i fer el forat. El forat el podíem fer amb unes tisores. Molt bé. Laura. Un moment. Jo pago 5 euros. Tens euros, però podem... Júlia. Milions d'euros, carai, que no saps. Però mira, teniu una altra solució. Teniu una altra solució que no sigui anar-ho a comprar?
Algú pensa una cosa que no sigui anar-ho a comprar? Júlia. No, però que no sigui de diners. Quina idea tens, Ethan? No, però que no siguin diners de les mames. Marina. Fer-ho. Fer-ho o buscar-ho. Mira, no volem anar-ho a comprar en una botiga. Aquí a la classe no en tenim, però a lo millor vosaltres a casa teniu una corda, potser teniu un pal, no ho sé, ho podem mirar. Doncs a veure què us sembla si fem una nota explicant que vam trobar un pal a Olzinelles, que volem fer un arc i que necessitem l'ajuda de les famílies que busquin a casa material que ens pugui servir per construir l'arc.